Se tanca la sessió i s'obri el torn de participació ciutadana. Si alguns els tècnics o els regidors volen abandonar, poden iniciar del saló de ple. Un segon, per favor, gràcies. Senyor alcalde, vostè no ha dit que no va anar a la reunió d'alcaldes perquè suposo que considerava que no és important. Si 1.700 milions d'euros no són importants i més de tota la inversió que s'ha fet, jo penso que, i més, no donant informació, perquè fins en aquest moment han ocultat els informes, no ha arribat res a la ciutadania, i considerem que té suficients regidors com per poder enviar a un portaveu en funció seva a la reunió dels alcaldes. Bé, vostè considera que Benicarló era el lloc on hem de solucionar tots els nostres problemes? Doncs mire, jo lamento dir-li que no era el lloc on hem de solucionar els problemes de Castor. Els problemes de Castor se van començar a solucionar el dia que aquest alcalde va demanar, aquest alcalde, a través de la delegació del govern, va demanar una reunió amb el ministre Soria. A partir d'ahir es va començar. I que curiós que allò que vostè me diu que tinc que anar a un poble veí, aquell poble veí no va reclamar res, ni va obrir la boca en el viatge que va vindre en nosaltres. M'entén? Entonces, què m'està dient? Que jo els problemes del Castor els hem de resoldre en el municipi del costat. Mireu, jo crec que mos confundim. Mos confundim. No, vull explicar-ho. És que no és que sigui important o no important. Lo important és quines mesures han de prendre, d'acord? I jo, com tenia una agenda, i ho he reiterat, en la qual tenia que abandonar altres tarees, li vaig trucar per telèfon i vaig dir què és el que voleu fer, perquè si és imprescindible, ja ho he dit. Dic, però si no valia res, per a tindre un posicionament, per a tindre només un posicionament, com han fet avui al plenari, per a tindre un posicionament, ho podem fer quan vulguem. Ara, si és que hem d'anar a Madrid, si és que hem d'exigir a la delegació del govern alguna cosa, o si és que volem anar a on sigui, el que faci falta. Però simplement, per a com molts de vostès han estat baix per a fer ruïdo, han aconseguit alguna cosa en el ruïdo. No hem malinterpretat, han aconseguit alguna cosa en el ruïdo. No han aconseguit que hi hagi una decisió presa. No sé si m'ha entès el que li vull dir. És evident que com més se posiciona la gent en una qüestió, evidentment, pot tindre un resultat, però no és exclusivament el que resoldrà el problema. El problema sap el que resoldrà. Realment que estiguem en contra i exigim a on toca exigir. No perquè diguem des d'aquí no volem. El torn de participació ciutadana és les preguntes que tinguem que fer vostè, però si em vol fer una altra no tinc cap problema, pot tornar a fer. No, jo només volia dir és que penso que no és només a dir que perquè no conviden els altres alcaldes. No és convidar els altres alcaldes, són tots els alcaldes d'aquí. I si no pot anar a vostè, que vagi un representant, un portaveu, però s'ha de defensar i s'ha de demanar els informes que estan amagant i s'ha de tindre la informació tan econòmica, si és un frau, que és un frau econòmic, que vingui aquesta informació, que vingui la informació tècnica, perquè el que no pot ser és que hi hagi dos informes tan teres per a la premsa i aquí no arriben els informes a la ciutadania que ha estat afectada. Té raó en això, si és que no estem dient res distint, l'únic que li estic dient jo que el que algú vulgui fer una plataforma per lluïment propi i tria els seus invitats, doncs no és de la moda d'emoció, què vol que li digui? Per mi tots són afectats i si això queda obert i tots podem estar, jo encantat, me trencaré els cuernos en el auxili, però no el capritxo o el dictado d'algú que només busca el protagonisme. Vol que ho digui més clar? Vol que ho digui més clar? Pues yo, en cuanto a eso, pienso que efectivamente, aunque sea de volver a repetir lo mismo, que no lo quieres volver a repetir, como pueblo afectado, yo creo que hubiera sido Vinaroz el que hubiera dicho aquí se hace una reunión, aunque sea para ratificar, o sea, para concretar exactamente lo que se había dicho 50.000 veces. Por eso hemos traído la moción. Pero, aparte de la moción, en ese momento, cuando el alcalde de Benicarló, que efectivamente no hizo nada en su momento, porque por aquí tenemos una compañera de Benicarló, porque yo me acuerdo de lo que hicimos, que vino el de Peñíscola y dijiste tú a todo lo que se hizo, pues tú tenías que haber dicho, no, se hace en Vinaroz, que soy el afectado y se va a hacer el día que yo quiera. Otras cosas en cuanto él ha dicho, de lo que él ha dicho sobre los estudios,
que nadie hizo caso de lo que decía la Shell, de por qué dejó la Shell de trabajar allí, aparte de que ya el petróleo no era bueno. No sé. Nadie miró si efectivamente allí habían habido unos movimientos. Eso se olvidó. Y ha tenido que venir ahora estos estudios que ha tenido que pedir el Soria porque el pueblo se levantó. Son dudas que me quedan. Y en cuanto a lo de estar fuera de la calle, es para reafirmar que... No. O sea, totalmente, es simplemente para reafirmar que el pueblo o los cuatro locos de hace cuatro días que decían ni Castor ni Deuda y que había un problema, pues era para confirmar que efectivamente había un problema, que lo sabíamos nosotros, los cuatro tontos, los cuatro locos. Yo me considero, ¿eh? No, pero me refiero a que aquí nadie nos hacía caso. Y resulta que hay una falla abajo que se ha cartografiado ahora. Es que es la que estaba de siempre. Ha estado siempre, eso sí. Sí, ha estado siempre, es la que a la SEL le hizo los movimientos, pero claro, parecía que los balones iban para la falla amposta, que yo ya comenté, no es la falla amposta la que está molestando, menos mal, porque si no, nos iríamos para Vandellós. O sea, el problema iría para Cataluña, para lo que hay allí. No, para todos. Es que el problema es ese, que se ha callado a todo el mundo el problema que había, y era evidente. Ha habido mucho ocultismo, ha habido mucho de todo. Y yo creo que tú personalmente tenías que haber dicho, no, en Benicarló no se hace la reunión. Se hace aquí, tal día, tal hora, aunque sea para ratificar y para, o sea, para volver a decir que efectivamente volvéis a lo mismo, directamente, porque no puedes negar que cuando has hablado o el ayuntamiento ha hablado ha sido cuando nosotros te hemos invitado a lo que hemos hecho. Hasta ahí llego. Y no quiero quitarle la culpa a nadie, porque aquí todo el mundo, todo el mundo, entre todas lo mataron y ella sola se mató, ella sola se ha muerto. Aquí empezó una cosa en el 2000 no sé qué, y ha seguido el 2008 y el 2009, y el que ha tenido el protagonismo, pues ha salido en la buena foto, y yo he hecho esto, pero realmente, y yo vuelvo a confirmar, ni Castor ni Deuda, es que no la quiero pagar, y si eran 500, no tiene por qué ser 1.800. Primero que empiece por ahí, y Europa dirá, yo he dado un dinero, vosotros nos lo habéis malgastado, control, y me lo pagáis, y volveremos otra vez a apretarnos el cinturón, que es lo que está pasando en la economía ahora, con la política europea. Aquí se ha dado un dinero independientemente a quién se lo ha dado, cada uno se lo ha manipulado y lo vamos a pagar. Y yo me niego a pagar un solo céntimo. Y yo espero que el Ayuntamiento de Vinaroz y todos vosotros, todos, estéis a favor de lo que el pueblo quiere. Porque puede acabar muy mal. Porque yo si voto es para que el pueblo, para quien esté en el Ayuntamiento, tanto en mayoría como en minoría, esté de mi parte. Y me da la sensación que aquí ha sido, la pelota la tiene él, ahora te la tiro yo, ahora te la tiro tú. Y yo al final, ¿sabes? Lo que digo es, me parece de maravilla. Luego viene el otro, me parece de maravilla, porque claro, estoy en mitad y parezco la tonta del voto. De verdad, el pueblo se siente ninguneado, el pueblo se siente estúpido. Y yo por doble partida, ¿por qué? Porque creía que esto le era para todo el pueblo y hemos sido los cuatro tontos de siempre. No sé si es que hay problemas políticos de que cada uno tiene que tapar su espalda. O sea, me he quedado alucinada. Aquí, si no peta algo, la gente no sabe. La gente no sabe. Y así es difícil todavía. Y yo alucino. O sea, me parece... Vale, ¿quieres que te conteste algo? Sí, quiero que has hecho muchas alusiones a muchas cuestiones, pero algunas de las que... En el fondo pueden ser una mica de desbroche, o si no me están actuando de forma adecuada, o si deberían de haber encapsulado algún tipo de acción, a diferencia, voy a decir, a diferencia de otros, yo protagonismo en ciertas cuestiones, ahí digo que no me apuntaré cap medalla de ningú, voy a decir, en moltíssimes ocasions. También es verdad que no faig como otros que van a vendre moltes flors de este proyecto, que también queda evidente, porque también lo han de recordar, Pero el que yo impose a un altre que tenga que venir porque yo lo diga, estas cuestiones en una actitud democrática y de... No queda muy bien. Espera, que no queda muy bien que yo diga, no, aquí se tiene que hacer mirarnos porque nosotros somos los que patim la infraestructura. Pero no era eso, era tomar la iniciativa antes de que otro se ponga la iniciativa está
en lo que van començant ahora. És que el dia 1 d'octubre, que ens va donar cita, el mateix dia que nosaltres vam conèixer per la nit, jo estava a la subdelegació demanant la reunió del ministre. I en la mateixa nit donava la paralització de l'activitat. I el dia 1 d'octubre ens reuníem en Madrid. És a dir, les accions apoyades, com bé dius, evidentment, tot suma. Suma que la gent al carrer digui quin és el seu postulat, que se pronuncie com un plenari avui han fet, seguint insistint o exigint si han canviat alguna qüestió, exigint que això avance o se demana responsabilitat, si han hagut motius suficients per fer-ho, etc, etc. Però on se té que anar, jo ho he dit sempre, les coses no te porten, no se porten a casa. On se té que anar, és a la porta que se té que anar a tocar i a estar damunt. No sé si m'enteneu. I jo vull que tingueu clar que a vegades la postura, segons com actues, jo me considero bastant prudent. Si abanderes, és que vols el protagonisme. I entonces vols el protagonisme i veig que tu ara vol... El senyor Batalla fa un moment ho deia, que vos volem fer la foto ara. Bueno, jo no me'n vull fer cap, ja ho saben vostès, no me'n vull fer cap. Però hem de treballar per lo que és serio. I si això m'ho ha de perjudicar, ho he dit ben clarament, lluitarem perquè no sé perquè desaparegui i punto. Però no és qüestió ni de més fotos ni de més reunions, és qüestió de que finalment a un toque se prengui la decisió que toca. Punto i final. Les coses s'acaben. De la mateixa manera que, com he dit, en un moment determinat també va intentar avançar un projecte que eren els ventiladors aquí a la costa de Vinaròs. Hi va haver un rebuig i al final se van anul·lar aquests projectes. Això pugui continuar, les autoritzacions estaven, tipus les d'hidrocarburos que de no sé quin any, de l'any 96 o no sé quin any dia que van començar, de prospecció d'hidrocarburos, no d'almacenament. Després es van convertir en almacenament. No ens enganyem. Es van convertir després. Comença en una cosa i acaba sent una altra. Però bueno, és perquè a vegades volem ser tendenciosos tots. Però en definitiva, si no interessa i estem convençuts que això ens està perjudicant, el que hem de fer és fer-ho fora. Punt i final. Alguna cosa més? Digue-ho. Sí, és que he sentit unes dades de molts anys enrere i això, dic, doncs ara vaig a fer jo memòria, algú si la té. Aquí recordo una vegada, senyor alcalde, no li ho he dit, per cert, de que, o si li donaré alguna pista per a veure si vostè sap qui és, que jo sé que ho sap, però millor segur que ho sap, perquè és del seu partit. O era, no ho sé. Vale. Estava d'alcalde... Jo de partit no en tinc cap, si fos no, millor vendria. Jo estic dins del partit, no és... Vale, doncs el partit dintre vostè està, que és el mateix. Per mi. Era per fer una mica més... Entonces, aquí estava d'alcalde de Rei, el senyor Javier Balada, d'alcalde. Entonces va haver un tri, toma i daca, un daca i toma, i el senyor este, que entonces estava a l'oposició, que manava, pareix que va ser 2 anys PSOE, 2 anys el PDI, jo parlo d'algun any, no vau fer 2 anys i 2 anys una vegada. És igual, vale, no passa res. No passa res, això és bo. Va haver una trifulca sobre unes dades, no sé què i no sé quant. I el senyor este, el del partit que vostè pertenece, que ha dit que vostè partit no en té cap, llavors li va dir, no, diu, això vostè el pròxim ple m'ho porta per escrit el document a veure si està firmat per mi. No per mi, per la persona que jo dins el cop. Estava sentat on està el senyor Gandia. Llavors s'entén qui podia ser. Li dono unes pistes. Quasi li diria jo de què me'n parla. Vale. De l'aprofitament del fora-fora. No, no ho sé, és igual. Això ja no tinc tanta memòria, perquè fa algun any. Vale. Jo sí, perquè penso que no la prova de les coses. Ve el senyor Balada i li porta el document que el devia traure de baix dels arxius, com té accés i tal, com qualsevol regidor, suposo.
en la firma de don tal, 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 tal. Del conveni urbanístic. Lillits, no, no, Lillits, mireu, ahí lo té. El passen i el senyor aquell diu que allò ell no havia firmat. No va ser així. Estava jo ple. Ai, cins, paraules textuals. Jo també. Vale. I ara hi ha suposat que me parlava. O sigui, no sé que no... Va dir que el que ell havia firmat en aquell document no implicava que l'aprofitament urbanístic estigués venut per 100 milions de pessetes. I si ha sigut així, no s'ha pogut canviar la feina. No, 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 no me liis, no alcalde. Si jo tan estava i ho tinc memòria. I puc buscar la biblioteca i buscaré la sessió. No, no, jo de biblioteca és una antena, la tinc aquí, la biblioteca me la veia. Només era, ja que han sortit dades molt antigues, antigues, dic... Però bueno, l'autor de participació ciutadana, en teoria, i els legisladors ho respecten prou, se solen centrar en una pregunta, vostè ha volgut, jo l'he agraït, això que hagin fet record de la història. És un recordatori com és, però se pot interpretar com a pregunta. Perquè jo li he pogut dir d'un fulano de tal. No, no m'entenc el que li vull dir, que les intervencions en teoria el que intenten és centrar o focalitzar què és el que es vol consultar. Aquí estem entre amics i no hi ha cap problema. Però vinc a referir, senyor Juan, que si jo firmo un document, si allí posa els 100 milions, que ha dit vostè, no sé què, que això no me'n recordo, si no li diria, tindria que tindre la mà, però si aquest senyor diu que ell, aquell document no l'ha firmat, que està la firma d'ell, per favor, que no vivim a l'any 1900, que tots hem llegit i escriure, i aquí té carrera, i aquí ha anat a fer una maestria. Jo l'únic que li dic és que, de la mateixa manera que respeto que vostè estigui convençut d'això, me permetirà que dude de lo que està dient. Home, només me permetirà que dude. La llibertat d'expressió està per algo. Per algo li van enviar a la Constitució, vostè, la primera vegada que es va votar. És important que quan entenem-nos puguem intervindre, però una vegada després d'una altra, no uns dos alhora. És important. Home, però jo li estic recordant que... No, és que no m'he deixat que li contesti. No m'he deixat que li contesti. No m'he deixat que li contesti. No van enviar, vostè també. No, no, el tema era este, si me moria. Però, després de la reflexió, hi havia alguna pregunta? Home, la pregunta és la següent, que jo si firmo un document, dic que la firma aquella no es veu... Qui era la persona que vinculava en aquell moment l'exalcalde de la ciutat de Bonilla? Hombre, de les dades que li he donat, de les pistes, seria ja de tindre...